El Museu Frederic Marès de la Punta acull aquest 2017 l'exposició El Punt de Sal, un recorregut que té com a fil conductor la sal comuna, una substància d'origen natural que ha esdevingut un dels pilars fonamentals en l'evolució de les societats humanes. La idea de fer una exposició sobre la sal va venir donada perquè a Arenys de Mar tenim un museu de minerals, la sal és un mineral i nosaltres vam considerar que era el mineral potser més proper a tota la gent que viu a Arenys i en general al món. La tenim a casa nostra, la fem servir, però segurament molts de nosaltres no tenim massa idea d'on surt, per què es fa servir a part de per cuinar, per exemple, quines aplicacions ha tingut durant tota la història i quin paper ha tingut en l'evolució de l'ésser humà, que és molt important. La definició química de sal és molt àmplia, tot i així, la paraula sal sovint s'utilitza per parlar de la sal comuna, que és el nom col·loquial que es dona al clorur de sodi. Químicament, una sal és qualsevol compost format per un àtom de signe negatiu i un àtom de signe positiu, però a nivell geològic i a nivell químic té per nosaltres unes aplicacions una mica més directes. En general aquí parlarem de les sals clorurades, aquestes que tenen clor i segurament tenen alguns altres elements com el sodi, el potassi i el magnesi. Hi ha 3 minerals que formen part d'aquestes sals, que són bàsicament l'halita, que és la sal que nosaltres utilitzem en la nostra cuina, en la nostra vida diària, però també les seves cosines germanes, la silvita i la carnalita, que són les sals potàssiques. Totes aquestes 3 tenen diferents aplicacions. Una d'elles és l'aplicació gastronòmica que hem parlat fins ara. A la nostra cuina utilitzem l'halita, la sal sòdica, per condimentar els nostres plats. A més, el sodi és un element molt important per a la nostra salut. Però tant el potassi com les sals potàssiques tenen altres aplicacions. Entre altres, per exemple, des del potassi extraiem components que ens poden servir per la pirotècnia, per exemple. L'halita, en si, en determinades quantitats o d'una manera més impura, es pot fer servir fins i tot per desglaçar els carrers quan gela o quan desglaça perquè baixa el punt de fusió de l'aigua i per tant provoca que el gel no es formi. Altres aplicacions, per exemple, a nivell industrial, són els fertilitzants. La silvita i la carnalita, totes les sals que són potàssiques, tenen un component que és bàsic per la fabricació de fertilitzants i adobs en general per l'agricultura. Les sals i en general els compostos salins han tingut aplicacions una mica més exòtiques, com per exemple a l'hora de formar pólvora. El sal nitre era un component bàsic de la pólvora antigament. I més modernament, algunes de les sals contenen elements fora del sodi, el potassi i el clor, que són, per exemple, el liti. El liti és un element que es troba en les sals d'alguns tipus d'ambients salins com els salars, a les zones de Bolívia, Xile, Argentina, i que ens serveix per fabricar coses tan quotidianes ara mateix com la bateria d'un mòbil o d'un cotxe elèctric. Les sals minerals es troben dissoltes en les aigües dels rius, llacs, mars i oceans de la Terra. En un mar o un llac, si la quantitat d'aigua que s'evapora és més gran que l'aigua que hi arriba, comença la seva dessecació i es precipiten les sals que l'aigua tenia dissoltes. Aquest procés pot ser extrem i arribar a formar grans dipòsits de sals que originen els anomenats salars, llacs salins o deserts de sal. A causa de l'evaporació de la salmorra, es precipiten les sals minerals i es formen roques sedimentàries, anomenades evaporites, que van ser explotades a través de mines des dels temps prehistòrics. Tanmateix, l'explotació de la sal també s'ha realitzat a través de salines, reproduint a petita escala i de forma artificial aquest procés geològic, on es fa circular aigua a través d'un sistema de basses de poca profunditat, on per efecte del sol i el vent es genera una intensa evaporació i la corresponent precipitació de les sals que estaven dissoltes a les aigües. De sals clorurades hem dit que n'hi ha diferents tipus. Aquí podrem tastar-la. L'halita té un gust salat. La seva cosina germana, la silvita, és el clorur potàssic. En aquest cas, el potassi li dona unes característiques diferents a la silvita i quan la tastem notarem que té un gust picant. El picant a la llengua el tenim a la punta, per tant, si la tastem intentarem posar-nos una miqueta de silvita i veureu que pica una miqueta. La carnalita és una mica la lletja de les 3. És un mineral, a més, higroscòpic, que deixa anar aigua, perquè és una sal clorurada de potassi i de magnesi hidratada, i aquesta aigua la va perdent, veureu que té una textura sempre com mullada, i a més, el seu gust és molt característic. És salada, una mica picant i té un punt amargant que la majoria de gent considera molt desagradable. Us convidem a que les tasteu les 3 i les podeu comparar. Amb aquesta exposició, a través d'un element tan quotidià com és la sal, podrem entendre millor el nostre planeta i la història de la humanitat, ja que la sal ha estat utilitzada al llarg dels segles com a eina de poder. Els fenicis, els primers grans comerciants del Mediterrani, van basar el seu desenvolupament en el comerç i l'explotació de la sal a través de les sals marines. A més, s'ha utilitzat durant segles per conservar la carn i el peix a través de la tècnica de la salaó.
Per tots aquells que vulguin aprofundir i veure de primera mà tot el que s'amaga darrere d'aquest recorregut al Punt de Sal, poden apropar-se al museu fins al 17 de desembre del 2017.